Hola, continuarem parlant del territori de l'argumentació. D'entrada ens plantejarem una pregunta que és la següent. És el mateix argumentar que demostrar? Aquesta és una pregunta habitual. Bé, la resposta és que no, és que són dos àmbits propers, però que en realitat no són pas idèntics. Bé, fixeu-vos que les demostracions són universals. Pensem, per exemple, en un teorema. No ho són pas les argumentacions. Les demostracions estan formulades en un llenguatge formal, per exemple, el llenguatge de la matemàtica, parteixen d'unes premisses que són certes, aboquen a unes conclusions que també són certes, es basen en criteris de veritat i, per tant, al capdavall, les demostracions són inapel·lables. Ben diferent és l'argumentació. L'argumentació està feta precisament d'un llenguatge natural, del nostre llenguatge, de la llengua. D'altra banda, parteix d'unes premisses que són discutibles, que són probables, que són versemblants. Les conclusions també es mouen en el terreny de la versemblança, de la possibilitat, són opinables i, per tant, és un territori bastant diferent. Pensem en una altra qüestió, també, i és que les argumentacions no són universals, depenen de l'orador que les va formulant i l'orador el que fa és ajustar-les a la seva audiència, que pot tenir tota una colla de valors i de trets culturals que facin que l'argumentació sigui o no acceptada. Una demostració, com deia, en principi, un teorema, per exemple, és universal. Per tant, concloent, podríem dir que argumentació i demostració són dos territoris propers, però que en realitat es toquen, però que en realitat no són el mateix. Farem referència a continuació a una condició també necessària per argumentar. Bé, que és la llibertat i la igualtat de les persones que participen en l'acte argumentatiu. D'acord? Per argumentar cal que hi hagi aquesta condició, és necessari. Bé, si ens trobem en una situació pretesament argumentativa en la qual hi ha algú que té la força, hi ha algú d'imposar la seva tesi, els seus arguments, si hi ha algú que pot adoptar alguna mesura de coerció, de coacció, si hi ha algú que mana, és a dir, que es troba situat en una posició dins de l'estatus superior a la dels altres. Bé, en tots aquests casos, l'argumentació no és possible, perquè justament l'argumentació es defineix per tenir la possibilitat de guanyar, per poder plantejar una tesi racional, defensar uns arguments i tenir veritablement la possibilitat de guanyar en l'acte argumentatiu. D'acord? Bé, la situació típica de l'argumentació, per tant, és una situació igualitària. No és gens estrany que l'argumentació sigui pròpia de les societats democràtiques. Veiem algunes situacions que són en realitat fal·làcies que traeixen aquesta situació lliure i aquesta situació igualitària. Hi ha una fal·làcia a l'hora de parlar de l'argumentació, que és la fal·làcia anomenada ad verecundiam en llatí, que vol dir la fal·làcia cap a la vergonya o de la vergonya, que consisteix a entendre que en un acte argumentatiu l'opinió d'una persona és una opinió autoritzada i que, per tant, és l'opinió guanyadora. Bé, evidentment, posar-nos a argumentar en una situació en què ja hi ha algú que té una opinió reconeguda, autoritzada, que donem per bona, significa que la nostra opinió, els nostres arguments ja no poden ser ni tan sols defensats. Per tant, aquesta no és una situació argumentativa acceptable, si ja donem per bona l'autoritat d'algú. D'altra banda, hi ha una altra fal·làcia o situació típica també en què no es compleix aquesta condició de llibertat i igualtat. Bé, és la fal·làcia que s'anomena ad baculum. Un bàcul és un bastó, bé, i en realitat aquesta fal·làcia significa això, significa la fal·làcia de l'amenaça, la fal·làcia del bastó. En realitat, si ens trobem en una situació d'argumentació i el nostre oponent té el bastó, és a dir, té l'amenaça, la nostra opinió amb arguments és molt difícil que vagi endavant, haurem de fer el que ens digui ell, estarem coaccionats. Per tant, la fal·làcia ad baculum, d'alguna forma, anul·la també la situació argumentativa. Imaginem una situació en què es podria produir una fal·làcia ad baculum. Imaginem una situació política, imaginem que ens trobem en el Parlament
i que el nostre grup parlamentari, davant d'una determinada situació, ha decidit votar que no a una moció, que no. Però nosaltres imaginem també que no estem d'acord amb l'opinió del col·lectiu i voldríem abstenir-nos o votar que sí. Bé, si es produeix la situació següent, que ara diré, ens trobaríem amb una fal·làcia ad baculum. Bé, imagineu que el cap del grup parlamentari diu veritablement quina és l'acció que ha de dur a terme tot el grup i acaba la seva frase dient «i si la resta de persones o si els membres del grup no ho feu, us haureu de tenir a les conseqüències». Bé, en aquest cas no som lliures d'opinar o de fer una cosa o una altra, estem coaccionats, no estem en el territori de l'argumentació. Com comentava, és el territori de la llibertat, de la possibilitat de decidir nosaltres el que volem i defensar la nostra opinió. Bé, per tant, resumint el que hem presentat en aquest vídeo, que continuava explorant el territori de l'argumentació. Bé, dèiem, és el mateix demostrar que argumentar? No, són dues activitats diferents. I d'altra banda, explicàvem també que una de les condicions perquè es pugui produir una bona argumentació, és que es doni, que no hi hagi cap mesura de coacció, de coerció, de la llibertat i que es doni una situació plenament igualitària en què qualsevol de les persones que intervenen en l'acte argumentatiu pugui, en realitat, per mitjà de la raó i de la seva intel·ligència, guanyar amb la seva tesi. La seva tesi pugui ser una tesi guanyadora. Bé, ho deixem aquí per avui.